Volem saber, i ahir el secretari autonòmic no es va contestar, qui ha estat acudint de Baes per la cara al palco del Madrigal i qui viatjava als partits de l'Europa League amb el club de futbol de Villarreal gràcies a aquest contracte de l'aeroport de Castelló amb el club de futbol. Aproximadament 20 milions d'euros de diners públics anaven al Villarreal per a que fera publicitat de l'aeroport de Castelló i també a canvi d'entrades VIP i viatges. Sembla que per als amics de Carlos Fabra. Volem saber nom per nom qui es beneficiava d'aquests privilegis.